Confederació d'Empresaris de Comerç i de Serveis de les Comarques Tarragonines, Associació de Comerciants del Mercat de Sarrià de Barcelona i l'Associació Catalana d'Optometria i Teràpia Visual. Igualment, pel que fa a la categoria establiments, el jurat ha decidit reconèixer la qualitat de les candidatures presentades, entre les quals aquest any hi ha un gran nombre de parades de mercats, i també reconèixer la implicació dels gremis i de les organitzacions que les han avalades. Així doncs, pel que fa a aquesta categoria, la d'establiments, el jurat ha decidit reconèixer la tasca feta a favor de l'ús del català de les candidatures següents. Granja La Catalana, de Barcelona. Alimentació Ferràs, de Térmens. Agropecuària, d'Argentona. Calmingo, Flaquers i Pastissers. Viatges Eurovacances. Bici Oci, de Salt. Llegim, d'Igualada. Pastisseria Pla, d'Igualada. Hotel Rull, de Deltebre. Forns de pa Puiggròs, de Barcelona. Llibreria L'Altell, de Banyoles. Temps de Terra, establiment de queviures de Barcelona. Campanyà Vinyeta Arquitectes, de Barcelona. Carmanyolasex.cat, de Castellar del Vallès. Emi Vilaseca, corredora d'assegurances, d'Artés. Vice Peix i Marís, d'Artés. L'Òptica, d'Artés. MS Peixaters, parada del Mercat de Sarrià de Barcelona. Bacallaneria Masclans, del Mercat de Sarrià. Peix i Marís Sagarra, del Mercat del Fort Pienc. Cancel·laderia Fàbregas Alier, del Mercat de la Basseria Central. Roser i Jordi, carns selectes, del Mercat de la Basseria Central. Verdures selectes, Figueres i Palou, del Mercat de la Sagrada Família. Fruites i verdures Juny, del Mercat de Santa Caterina. Mels, tés i bolets, del Mercat de les Corts. La Grana, del Mercat de la Llibertat. Pel que fa al Premi Extraordinari 2012 per l'aplicació del Pla d'Assessorament d'Oberts al Català, el jurat reconeix la tasca feta per als establiments comercials següents que han participat en aquesta iniciativa i que han destacat amb la seva col·laboració. El jurat valora molt la implicació d'aquests establiments modestos en la campanya Oberts al Català, que pretén integrar els comerciants nouvinguts en el teixit comercial del país. L'esforç que fa la CCC es veu recompensat amb la col·laboració activa de les persones a les quals arriba la campanya. Així doncs, pel que fa a aquest Premi Extraordinari, el jurat ha decidit reconèixer les candidatures següents. Tecnotànger, de Barcelona. Carnisseria Islàmica, de Barcelona. Carnisseria i supermercat Jai Sagui, de Barcelona. Bar Els Amics, de la Bisbal d'Empordà. Alimentació Giale, de Santa Coloma de Gramenet. Medina Mòbils, de Santa Coloma de Gramenet. Basar Fondo, de Santa Coloma de Gramenet. I supermercat Poma Vermella, de Santa Coloma de Gramenet. Després de les distincions, la resolució del jurat pel que fa als premis és la següent. Premi Extraordinari 2012 per l'aplicació del Pla d'Assessorament Oberts al Català. El jurat ha decidit atorgar el primer premi a la categoria següent. Gelateria, cafeteria Els Tilers, establiment del barri de la Sagrada Família de Barcelona. El jurat en destaca la retolació externa i l'oferta de serveis en català, l'atenció al públic en català, tant entès com parlat per part del propietari i dels treballadors. Lliura el premi el senyor Xavier Bosch, director general per la Immigració de la Generalitat de Catalunya, i el recull en nom del seu propietari, Escàndar Carrum, que avui no ha pogut venir per malaltia, el tècnic 39 de febre, el tècnic d'immigració de la Confederació de Comerç, Osama Al-Khatib. Bon dia.
el senyor Skandar m'ha redactat unes paraules per llegir a vosaltres. Autoritats, senyores i senyors, moltes gràcies per aquest premi. També vol agrair l'esforç de la Confederació de Comerç de Catalunya per assessorar i informar el comerç d'origen immigrant. Un comerç de qualitat pot contribuir a afrontar la crisi i, per tant, enfortir el país. Moltes gràcies. Primer Premi CCC a la millor iniciativa lingüística del sector comercial 2012 en categoria establiments. El jurat ha decidit concedir un accèssit a la candidatura següent. Hotel DO, hotel boutique gastronòmic de 5 estrelles situat a la plaça Reial de Barcelona. El jurat en destaca la política comunicativa de gran qualitat, els cartells, l'oferta de serveis, la carta de vins, l'atenció al públic en català, la premsa en català a disposició de la clientela, el fet de presentar als turistes estrangers la llengua catalana amb naturalitat, com a llengua del país, en tot l'establiment hoteler i de manera que s'ofereix una imatge a l'exterior. La pàgina web configurada en català i el fet que en ser un hotel innovador de 5 estrelles pot esdevenir un referent en el sector. Lliura l'accèssit el senyor Jordi Sobirana, diputat de Comerç i Esports de la Diputació de Barcelona, i el recull la senyora Cristina Major, directora de l'hotel, la qual ens adreçarà unes paraules. Bon dia a tothom. En primer lloc, gràcies per aquest premi. No fa ni un any que estem oberts i per nosaltres és una grata sorpresa. L'únic és tot el resultat de tota una vida de treball. Som una família catalana, treballadora, i per nosaltres que el català sigui part del nostre establiment és algo totalment natural. Fa uns anys, quan vam començar la rehabilitació de l'edifici, tothom prenia per boig el meu pare. Què fas posant un hotel de 5 estrelles amb 2 restaurants enmig d'aquella plaça? Estem a la plaça Reial de Barcelona. Però ara, un cop funciona, tothom se n'ha adonat que ha sigut un risc, ha sigut una feina molt dura, però tot i així a nosaltres ens és molt gratificant perquè comprenem que Catalunya és qualitat. Hi ha molta gent estrangera que sí que bé i ho entenen, però crec que aquí hem de lluitar més per això, que fan falta més gent. Nosaltres estem completament satisfets i ens omple de satisfacció que els nostres proveïdors puguin ser locals, que cada dia negociem amb més proveïdors locals que tenen la mateixa aposta que nosaltres i que no només és un hotel destinat als estrangers, sinó que és un hotel destinat a Catalunya i per Catalunya. Moltes gràcies. El jurat ha decidit atorgar el primer premi de la categoria establiments a la candidatura següent. Mecanocam S.A., empresa de Lleida fundada el 1958 de material agrícola i de productes de jardineria, entre d'altres. El jurat en destaca la política comunicativa i l'oferta de serveis, l'atenció al públic en català com a primera llengua, el fet que l'empresa demani als proveïdors estrangers, que són marques de renom internacional, que si volen que distribueixi els seus productes a Lleida els han de facilitar els catàlegs en català, la pàgina web exclusivament en català, el fet que treballadors nouvinguts de la plantilla, com ara romanesos i colombians, han après la llengua catalana i la possibilitat de ser un model d'esforç, d'entusiasme i de compromís amb la llengua catalana per a empreses del mateix sector. Lliura el premi el senyor Josep Maria Requesens, director general de Comerç de la Generalitat de Catalunya, i el recullen Joan Gomà Roca i Eva Roca, Gomà i Roca, propietaris de l'empresa. Joan Gomà els adreçarà unes paraules.
Bon dia a tothom. Nosaltres volem agrair aquest premi per la divulgació del català al comerç nostre aquí a Lleida que fem des de fa molts anys. Com s'ha dit, Mecanocam és una empresa fundada l'any 1958. Estem amb la meva germana Eva i el meu pare, que també està aquí, amb tercera generació en aquest moment. Nosaltres el català és una llengua que és la llengua materna de casa, amb la qual, com s'ha dit molt bé, tant els treballadors siguin d'aquí o de fora, l'han après i ha sigut una cosa natural que s'ha adaptat molt bé. El català l'utilitzem en totes les tasques. L'utilitzem en rètols, en premsa, en televisió local i en la web. I com també, perquè una mica el discurs s'ha repetit el que tenia pensat, dels nostres proveïdors exigim sempre que es puguem tenir amb el català tota la documentació, tots els catàlegs, perquè facilita molt més la nostra venda. Moltes gràcies pel premi i fins la pròxima. Primer premi CCC a la millor iniciativa lingüística del sector comercial, categoria entitats. El jurat ha decidit atorgar el primer premi a la candidatura següent. Associació de Comerciants i Professionals de Fondo Comerç. Entitat de Santa Coloma de Gramenet creada el 2006 i que té ara 110 comerços associats. El jurat en remarca el fet que es tracta d'una entitat molt activa i dinàmica pel que fa al foment de l'ús de la llengua. El seu àmbit d'acció, un barri de Santa Coloma de Gramenet amb una gran presència de persones immigrants. Les accions que du a terme, que abracen simultàniament molts aspectes importants, com ara la immigració, la cohesió social, l'ús del català com a valor afegit en el negoci, l'oralitat de la llengua catalana, etc. I el fet que, en col·laboració amb el Consorci per la Normalització Lingüística i amb la Generalitat de Catalunya, contribueixen a promoure la presència de la llengua catalana a Santa Coloma de Gramenet. Lliura el premi la senyora Ivonne Grile, directora general de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya, i el recull la senyora Maria Teresa Castellví, presidenta de l'entitat, que ens adreçarà unes paraules. Hola, bon dia. Autoritats i amics i amigues. Avui és un dia molt especial per Fondo Comerç i estem convençuts que per a tots els colomencs. És un orgull que la Confederació de Comerç de Catalunya ens hagi escollit com a guanyadors del primer premi. Per nosaltres és un reconeixement al treball fet amb molta il·lusió, amb un treball fruit de la suma de tots, del Centre de Normalització Lingüística l'Eure, de l'Ajuntament de la nostra ciutat, de la Generalitat de Catalunya i de diferents entitats de persones que treballen desinteressadament per tenir una ciutat millor i, com no, els botiguers, els principals protagonistes i els responsables de que avui estiguem aquí recollint aquest premi. Fondo Comerç està compromès en molts àmbits socials i culturals, entre ells la difusió de l'ús de la llengua catalana, la nostra llengua, la llengua que creiem que ha de ser el punt de nexe entre les moltes cultures i idiomes que es parlen a la nostra ciutat, al nostre país. Aquest és un dels nostres compromisos més ferms i continuarem treballant perquè així sigui. Avui, i aquí us anuncio, que Fondo Comerç continuarà treballant pel comerç, per la cohesió social i comercial de Santa Coloma i, com no pot ser d'una altra manera, per defensar i promocionar la nostra llengua. Moltes gràcies a tots.
Finalment, el jurat vol felicitar tots els participants i encoratjar-los a continuar el treball iniciat. Moltes gràcies. Bé, acte seguit, iniciarem l'acte de cloenda. Agraïm a tots els membres de la taula que ens hagués acompanyat i, alcalde, quan vulguis pots pujar i un amb els altres companys que esteu per acompanyar-nos en la cloenda. Sou tan amables. Excel·lentíssim alcalde, senyor Xavier Trias, president de la Confederació Catalana de Comerç i amic Pere Llorenç, senyor director general de Comerç, senyor Josep Maria Requesens, directora, directors generals, diputades, diputats, membres de la Junta Directiva, amigues, amics, a tothom, primer de tot, molt bon dia. Jo voldria començar donant les gràcies a la Confederació de Comerç de Catalunya per haver-me convidat en aquest acte de cloenda d'aquesta 7a jornada del comerç a Catalunya. Jo penso que, en primer lloc, també m'agradaria en aquests moments i des d'aquí fer públic el meu agraïment a la Confederació de Comerç de Catalunya per la seva tasca desenvolupada en el seu de la nostra patronal CEPIME. Des del moment de la seva creació ha sigut una confederació que l'han tingut sempre al nostre costat, ocupant una vicepresidència, i la Confederació de Comerç de Catalunya ens ha ajudat a lo llarg de tots aquests anys i d'aquest camí a consolidar, a negociar, a fer propostes i al final, en aquest recorregut que hem tingut fins que fa relativament poques setmanes, se'ns ha reconegut ja com una patronal més representativa. Gràcies, Pere, en nom de tota la Confederació de Comerç i de FEPIME, per estar sempre al nostre costat. Bé, felicitar-vos per diverses coses. La primera, jo diria que és la 7a convenció. Això vol dir que és una jornada que ja té un recorregut i si només val la pena que mirem les autoritats assistents i els ponents que hem tingut avui, hi podem dir que és una jornada plenament consolidada. I aquestes jornades és una de les coses que ens feien falta en el nostre país. N'hi ha alguna altra, però tenir un dia en el nostre país que es parli de comerç, que sigui una jornada de comerç, on tots els representants de comerç, amb la seva patronal capdavantera al davant, i per poder tenir aquest punt d'encontre i discutir les problemàtiques i que hi hagi aquest intercanvi entre administració i administrats, penso que això és bo i positiu per aquest país i que no puc més que felicitar-vos per haver deixat consolidat aquesta jornada del comerç. També m'agradaria felicitar-vos per aquest títol que heu posat, botiguers del país. Té més sentit del que pensem. Aquesta paraula és molt nostra. Aquesta paraula botiguer és una paraula que només emprem aquí a Catalunya. És una paraula que té un significat molt arrelat a casa nostra. I, per tant, botiguers del país, perquè la Confederació i tots vosaltres esteu arreu de tot el territori nacional, arreu de tot Catalunya. Per tant, jo us felicito per aquest nom de botiguers del país. Això no té traducció. Però, clar, si hauríem de dir tenderos del país, això no sona exactament igual, no? En canvi, això de botiguers és quelcom que portem molt a dintre de cada nostra. Tothom sap de la importància econòmica, social i la sostenibilitat que té el disposar d'una trama urbana de comerç. El comerç fa ciutat. El comerç i una ciutat sense comerç és una ciutat morta, trista i sense vida. El comerç ens dona aquesta cohesió social i territorial, tant a les grans ciutats com en els pobles més petits. El comerç és una empresa que neix i que viu i que no es mou d'allà on ha nascut i això ens dona aquesta cohesió i aquesta estabilitat territorial que tots necessitem. I com us deia, el comerç és realment vida, és el que dona vida als nostres pobles i a les nostres ciutats. Per tant, hem de tenir en compte que si el comerç és vida, tot aquell qui ataca el comerç està atacant a una ciutat, està atacant a un poble. I això ha de suposar, i és de suposar, que les polítiques públiques i les administracions no poden ser alienes en aquesta realitat. I de la mateixa manera que hem de demanar a les administracions que tinguin en compte que el comerç és vida i que de la vida d'una ciutat depèn molt bàsicament per al comerç, doncs també hem de demanar a tots els botiguers, tal com ja ho esteu fent, que millorin la seva oferta, que s'especialitzin, que aprofitin el tracte amb el client, que sàpiguen donar totes aquelles necessitats que tenen les seves poblacions i els seus clients. Hem de ser molt conscients que a vegades resulta difícil, i avui n'hem tingut una prova,
competir, per exemple, en preus, competir amb altres formats de tipus comercial o amb les noves formes de comercialització via internet. Jo penso que el senyor Racionero